Pau Vallvé presentarà el seu nou disc, La vida és ara, a Banyoles, el proper 30 de gener, i les entrades s'han posat a la venda aquest divendres al migdia i en poques hores s'han venut pràcticament totes les localitats. Amb més de 20 anys damunt els escenaris i després de llargues gires presentant els seus anteriors treballs, Pau Vallvé tornarà a Banyoles per presentar el seu 17è disc, La vida és ara, el 6è treball signat sota el seu nom. El disc és autoeditat i, com ja és tradició en ell, l'ha composat, tocat, mesclat i produït ell sol al seu estudi. Pau Vallvé presentarà aquest treball a Banyoles en un concert sense bateria dalt de l'escenari per seguir la línia del nou disc de deixar fora el rock i les bateries. En aquest sentit, el músic barceloní serà la veu, guitarra i ritmes i estarà acompanyat per Darío Vuelta, el baix i teclats. No serà la primera vegada que trepitgi l'auditori. De fet, durant el mes de setembre va fer una estada al mateix auditori de l'Ateneu de Banyoles per preparar el directe del disc. El concert es farà el 30 de gener a l'auditori de l'Ateneu a 9:15 del vespre i les entrades tenen un preu de 12 euros i 15 euros.